Hola, què tal? Bona tarda. Dimarts 10 de novembre. Continuem amb David, Joe i Mirabent. La seva recerca especialitzada s'ha enfocat en la termodinàmica de processos irreversibles i la mecànica estadística de sistemes fora de l'equilibri, un clàssic de la termodinàmica de començaments del segle XXI. Un tercer aspecte de l'obra de Joe són els assaigs. Ha publicat 15 assaigs, especialment sobre ciència i religió, cosmologia, física quàntica i biofísica. Ha donat més de 500 conferències de divulgació per al públic general i ha estat comissari de 4 exposicions. Ha publicat uns 40 articles sobre aspectes històrics i culturals de la ciència, com ara els orígens i les ressonàncies culturals de la termodinàmica, relacions entre ciència i poesia o entre ciència i teologia. Ha rebut diversos premis de recerca, com ara Premi Rei Juan Carlos I, 1986, Ciutat de Barcelona, 1993, Medalla Narcís Monturiol, 1991, Premi Eduard Fontseré, 1982, Premi Crítica Serra d'Or de Recerca, any 2000, i Premi Ad Studia Humanitatis Fovenda, de la Facultat de Filosofia i Lletres de la UAP, per la seva aportació a la poesia i a l'assaig entre ciències i humanitats. Del llibre Huracà sobre els mapes he triat un poema que porta per nom Dibuix de Sitges. Un llibre i un poema que estan dedicats als seus pares i als seus amics sitgetans. Sitges. Si pogués, dibuixaria angles pulcríssims en els meus ulls i els pintaria tots de blanc. Talment el sol a migdia. Després, si em cremés, cercaria la frescor de dues taques de blau. L'una la pintaria en l'aire, l'altra, més fosca, a baix. I després hi pintaria, perquè em fos més lleu la mirada, una llarga i rossa ratlla entre el blau de baix i el blanc. I també, potser, perquè em fos més plaent de mirar-ho, hi afegiria brunes verticals que s'enyoressin de terra amb verdes caigudes, i uns punts vermells i grisos, i maragda, i grocs. Després, perquè el vent els pogués moure i alenessin vida al pas de l'oreig, donaria a cadascun el nom merescut. Cel, mar, platja, palmera, clavell, barca. I estaria tot un capvespre mirant-los, perquè et recordarien els meus ulls. Sitges. Thank you.
molt enamorat del seu poble. Com no? Bé, fins divendres. A reveure. Una abraçada per tots.